Molt bé, doncs comencem, sí? En primer lloc, benvinguts tots a aquesta primera jornada d'emprenedors universitaris que es configura també com l'acte inaugural o la primera sessió del curs TIC Laude. Soc la Glòria González, soc vicerectora de Qualitat, Docència i Ocupabilitat. I des del principi del nostre mandat, aquest equip va tenir clar que el tema de la ocupabilitat i l'emprenedoria havia de ser punt clau en les accions que es desenvolupessin al voltant dels estudiants. És veritat que l'emprenedoria és una acció que darrerament doncs, l'observem a tots els mitjans de comunicació, a tots els àmbits de la societat, però sempre orientada, potser en les universitats, a les accions més de valorització de la recerca, en els parcs científics, en la transferència de coneixement. Nosaltres vam voler des del principi que aquesta sensibilització al voltant d'aquest tema de l'emprenedoria afectés de forma central i important als nostres estudiants. Entenem que aquesta formació és una formació no només per muntar empreses, que és una de les possibilitats o una de les sortides que l'emprenedoria té, sinó a donar una actitud davant de la feina, davant de la vida, davant dels reptes que se'ns plantegin en el futur, que dona molt valor afegit a la vostra formació. Per això felicito els que heu decidit doncs, apuntar-vos a aquest curs de TIC Laude, per desenvolupar les idees que teniu i per donar-los forma per aprendre una mica més amb temes que són, si voleu, d'interfície del que seria el vostre cor de currículum de la titulació que esteu estudiant. No us defraudarà el curs, és la quarta edició. Els projectes que sempre surten en aquest curs són projectes rellevants i importants, i jo crec que aviat li demanarem al director del curs que ens munti la xarxa alumni, perquè estic segur que ja tenim segur molts casos exitosos d'aquesta quarta edició, repeteixo, del curs TIC Laude. Us desitjo molta sort als que esteu matriculats aquí, que aprofiteu bé tot el que aquí s'us explica, que us empapeu de, sobretot, no només dels coneixements, sinó de les actituds davant dels, repeteixo, dels problemes i reptes que després us puguin aparèixer quan desenvolupeu la vostra vida personal. Munteu empresa o no munteu empresa? Un ha de ser emprenedor amb la seva actitud davant de la vida. Per tant, bueno, passaré la paraula també al degà, perquè si vol donar unes paraules de... Sí, moltes gràcies, vicerectora, i t'agraeixo que ens hagis volgut acompanyar avui en aquest acte d'inauguració. Saludo també el senyor Pere Condom, director del programa Catalunya Emprèn, el senyor Daniel Forlán, president de PIMEC, la senyora Maria Blanco, directora de l'Oficina de Creació d'Empreses, Adriana Trillas, revista Alternativa Econòmica, i, evidentment, a l'ànima del projecte, que és el professor Miguel Pérez Cantanella. Sense ell això no hauria estat possible. És precisament ell qui ha tingut aquesta iniciativa i que amb la seva empenta, amb la seva capacitat d'emprenedoria, ha tirat endavant un projecte que d'alguna manera ha fet que la facultat fos capdavantera amb aquesta iniciativa i que pogués ajuntar-se amb la iniciativa general de la universitat. Hem coincidit en aquest sentit amb els dos projectes i col·laborem, evidentment. Amb el curs TIC Laude, però també iniciatives com aquesta, com aquestes jornades d'emprenedoria, que crec que són jornades molt importants perquè li donen, diria jo, un envoltori en el curs. Li projecten l'esperit del curs més enllà del que el curs pretén, que és, evidentment, que sigueu capaços de desenvolupar els vostres projectes. Des de la facultat, jo personalment he tingut una idea potser més ampla de l'emprenedoria. Estic d'acord amb el que ha dit la vicerectora, que l'emprenedoria potser no ha de ser simplement quelcom relacionat amb l'empresa, amb ser empresari,
Evidentment, tots els empresaris són emprenedors, però potser no tots els emprenedors han de ser necessàriament empresaris, perquè moltes vegades ser emprenedor vol dir tenir idees, vol dir també tenir capacitat de lideratge per ser un mateix, i per tant, d'alguna manera, aquesta qüestió de l'emprenedoria hauria de formar part d'una mena de currículum universitari per formar els universitaris, perquè els universitaris han de ser emprenedors amb allò que estan estudiant, amb les seves idees, i després potser, evidentment, d'això en sortirà una empresa, però encara que no surti aquesta empresa, la seva actitud davant del món ha de ser aquesta, la de l'emprenedor. Per tant, crec que estem en una bona situació. En una bona situació des del punt de vista de les idees, potser no bona situació des del punt de vista econòmic, perquè és per nosaltres, a veure, ens sembla que és un mal moment per haver tingut tota aquesta empenta, perquè si haguéssim tingut les condicions econòmiques necessàries, d'això no hauríem fet una cosa encara més gran. No vol dir que no ho podem aconseguir, però amb recursos haguéssim realment creat una xarxa dins de la facultat i en connexió amb la universitat, i estic segur que la universitat també hi ha resposta en aquest sentit, molt més important. En el futur, ho deixem per al futur, però ara estem en el present, i el present és això, inaugurar el TIC Laude, inaugurar aquestes jornades i treure'n el millor resultat possible. Benvinguts, per tant. Doncs bé, doncs, si no res més, no? Canviem la presidència de la taula i comencem la taula, no? Una taula rodona. Ja tant la vicerectora com el degà us han explicat més o menys el que volem fer, el que fem, el que estem fent des d'aquí, amb certes dificultats. Això l'hauríem de dir també al senyor Condom, que ens ajudarà des de Catalunya Emprèn. Nosaltres estem emprenent fa temps aquí a la universitat, no sin certes deficiències i just, diguem-ne, estreteces, que diríem, estreteces econòmiques, però seguim endavant, perquè un emprenedor que no és capaç d'anar més enllà, encara que no tingui recursos, no seria un emprenedor. I nosaltres tenim que dar exemple. Avui hem muntat aquesta taula precisament per parlar d'això. Emprendre les oportunitats i el mercat avui. Què passa avui? Se parla molt d'emprenedoria, se parla molt dels emprenedors, se les donen presumptament, en molts casos, ajuts que no són del tot clars,
però a la taula tenim per això sentats uns convidats que d'això saben molt més que nosaltres, que són els que en molts casos tenen poder per decidir, que fan ofertes directes perquè estan relacionats amb el món de l'empresa, ja constituïda. Tenim a Pimec, tenim a Foment, Foment, Pimec. Tenim una periodista d'una revista que és Alternatives Econòmiques que està amb nosaltres precisament per veure des de fora i en esperit crític el que passa en aquest món, i també s'explicarà ella des de la perspectiva de la línia editorial de la pròpia revista, que procura buscar sortides diferents al món del treball. Ells mateixos van néixer d'una cooperativa, per tant és un exemple de que es poden fer coses sense esperar que ens les muntin, muntar-les nosaltres, que és, sembla ser, el món al que estem destinats, en el que estem destinats a viure i a conviure. Per això estan aquí, com podeu veure, amb nosaltres, el senyor Pere Condom, director del programa Catalunya Emprèn, del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat de Catalunya, el senyor Daniel Furlan, president de Pimec 2020, la senyora Maria Mora, directora de l'Oficina de Creació d'Empresa i Foment del Treball. Hauria de ser-hi aquí Carlos Blanco com a emprenedor. És un home que va començar del no-res, com molts dels que esteu aquí, com a emprenedors que sou i que sereu, i que va arribar a constituir-se en un dels emprenedors més importants, o empresaris fins i tot més importants, perquè darrere d'ell hi ha un grup que és el grupo ITnet, que sota el qual estan diferents empreses. És Business Angel, l'any passat li van donar el premi de l'Estat al millor Business Angel, el més modèlic, el més actiu. I ahir a les 22:20, està aquí su correo, em deia: apreciado Miquel, informarte que veo difícil acudir mañana al evento. Llevo enfermo varios días, con faringitis y otitis. Esperaba, tras varios días sin salir de casa, una mejoría para este fin de semana, pero me sigo encontrando mal y débil. Salvo mejora radical esta noche, lo veo difícil. No podré acudir por mucho que intente emprender. Lo siento. Y no dudes en contactar para otra ocasión. Por això no està aquí, sinó seria una peça per mi fonamental també, perquè tindríeu la visió d'un emprenedor que ja ha arribat a un punt, que ha passat per una sèrie de vicissituds i que possiblement trauria de la seva experiència temes a tractar en el que ens presentaran cadascú dels ponents que tenim aquí. Jo crec que per ordre d'intervenció i tenint en compte el protocol d'actuació que hem preparat, hauria de prendre la paraula el senyor Pere Condom, director del programa Catalunya Emprèn del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat, i ell ens parlarà què està fent la nostra administració més propera i més important, que és la Generalitat de Catalunya, què està fent pels emprenedors del nostre país i com estan disposant de recursos, quins recursos i com ens poden ajudar. Senyor Pere Condom. Com a molt, 10 minutets, com a molt, màxim. Molt bé, molt bon dia a tothom. En primer lloc, volia agrair a la Universitat Autònoma, a la Facultat de Ciències de la Comunicació, la seva invitació per estar avui aquí, i jo voldria fer unes ràpides reflexions, també aportar informació de què fa la Generalitat, tal com deia en Miguel, però fer unes reflexions sobre l'emprenedoria que crec que poden ajudar, i en tot cas podem estirar, són reflexions genèriques, però segurament després en el torn de preguntes si convé puguem estirar d'algun dels fils. Estic d'acord amb el que deia la vicerrectora i el degà, que l'emprenedoria és una actitud vital que es pot traslladar a diversos àmbits, i es parla d'actitud emprenedora també en àmbits artístics o culturals, i que no necessàriament es canalitza a través d'una emprenedoria clàssica pensada en instruments mercantils per dur-la a terme. Però jo voldria reflexionar del tipus d'emprenedoria de la qual
segurament sentiu a parlar més, no? Que és precisament aquest tipus d'emprenedoria canalitzada amb empreses, amb cooperatives, amb perfil, amb altres eines. I jo dic sempre que al final us diré, bueno, ho pugueu fer i pugueu emprendre i heu d'emprendre i és una gran oportunitat en els moments actuals, però voldria que diferenciéssiu molt bé els tipus d'emprenedoria que hi ha. No tots els tipus d'emprenedoria són iguals, és un missatge que voldria traslladar i que crec que hi ha molta gent que se n'adona d'això quan ja porta temps treballant amb el seu projecte. Hi ha diferents tipologies. Una tipologia és la que diferencia aquella emprenedoria de petits negocis. En el responsable de la Generalitat d'aquest tipus d'emprenedoria no li agrada que diguem això, emprenedoria de petits negocis, hem de buscar el nom adequat, però jo li recordo amb ell que l'emprenedoria de petits negocis són aquells projectes que inicialment neixen amb voluntat de ser modestos, amb voluntat d'impactar un territori petit, però que no necessàriament són projectes que en el futur es poden limitar. I li recordo que Inditex i Mercadona varen néixer d'aquest tipus d'emprenedoria. És un tipus d'emprenedoria en la qual els emprenedors el que es plantegen són projectes petitets. Amb el seu pla de negoci volen abastar un barri, un carrer d'una ciutat, una ciutat com a molt, una regió com a molt. Hi ha l'emprenedoria que està de moda, l'emprenedoria de les start-ups, que segurament és de la que sentiu a parlar més. Silicon Valley és la meca, la referència d'aquest tipus d'emprenedoria. És una emprenedoria que en els últims temps ha donat uns fruits importants en el nostre entorn. Una emprenedoria que, si esteu al cas per la premsa general, la premsa econòmica, dona casos que es configuren com casos d'èxits quan es converteixen en grans empreses i segurament encara són més visibles quan altres molt més grans empreses les acaben comprant. I segur que heu sentit a parlar d'Infojobs, Trobit, Let's Bonus, Indicis, Password Bank, són exemples de startups que han estat comprades recentment per altres empreses. Un altre tipus d'emprenedoria que també n'ha parlat la vicerectora és aquella, i des de l'autònoma té enorme sentit, des d'una universitat, l'emprenedoria basada en la ciència. En aquí, empreses creades en la dècada passada avui estan tenint un èxit enorme. Segur que en la premsa del 2014 vau veure Horizon Genomics, que havia signat un contracte de 380 milions d'euros amb l'empresa suïssa Roche. I un cas que se n'ha parlat moltíssim, que us és molt, molt proper i que jo crec que se'n sentirà parlar molt més, que és Cytel. Cytel és una empresa que va sortir d'aquesta universitat l'any 2000 d'una tesi doctoral de l'Andreu Riera, nascut a Manresa i que malauradament va morir amb un accident, i que Cytel, aquest any 2014, en Paul Allen, cofundador de Microsoft, i va invertir. Per tant, tenim una empresa local que és el líder mundial en votació electrònica i encara es configurarà com una empresa més sòlida en el proper futur. Hi ha un altre tipus d'emprenedoria que no té res a veure amb el que busca com a finalitat, que en aquests casos anteriors era una finalitat purament econòmica, l'emprenedoria social. Que la finalitat última, la finalitat és el bé comú, busca el bé comú, l'impacte social per davant d'un impacte econòmic, malgrat que els mecanismes poden ser els mateixos. Ja dic, hi pot haver, hi ha mecanismes de mercat, cooperatives no ho són tant, però també hi ha empreses que es configuren precisament com eines purament de mercat, inversors especialitzats en aquest tipus d'emprenedoria per tirar-la endavant. Hi ha una emprenedoria més recent, que aquesta des de la Generalitat l'estem impulsant cada vegada més perquè la veiem com una oportunitat i una oportunitat de lligar una realitat econòmica forta del territori, la realitat industrial, amb les noves tendències, que és el que s'anomena emprenedoria corporativa. Amb això tenc unes primeres reflexions i obro una segona idea, que és el suport a l'emprenedoria, qui dona suport a l'emprenedoria. I per fer-ho molt ràpid, perquè jo diria que ja he consumit la meitat del temps, el suport a l'emprenedoria el puguem distingir si pensem en tres estadis de desenvolupament de qualsevol tipus d'iniciativa. Hi ha un primer estadi amb què es sensibilitza, es fomenta la cultura emprenedora, s'aporta formació als emprenedors. Hi ha un segon estadi amb què es fan néixer
les iniciatives, és el primer estadi, i hi ha un segon estadi en què les iniciatives han de créixer, s'han de dimensionar, inclús s'han d'internacionalitzar. I si feu una columna amb el nombre d'actors que hi ha a cada estadi, en el primer trobareu una enorme quantitat de gent que hi està treballant. Molta gent treballa en el primer, menys gent treballa en el segon, però encara molta, i en el tercer ja n'hi ha menys. Per què? Perquè hi ha molta més necessitat i també és més fàcil actuar en els primers estadis. En l'últim estadi, en el de dimensionament, creixement, internacionalització, hi ha menys massa crítica i també és més complicat actuar-hi. Jo aquí voldria reflexionar també per dir-vos que ja fa 10-15 anys no haguéssiu trobat en el sector privat gaires actors de suport a l'emprenedoria. Avui els trobeu en el costat públic, també els trobeu en el costat privat. M'hagués agradat que en Carlos Blanco hagués estat avui aquí, em sap greu que no es trobi bé. En Carlos Blanco és un magnífic exemple, de fet jo en dic que és un altre tipus d'emprenedoria, és l'emprenedoria com a model de negoci. Ells són acceleradores, incubadores privades que donen suport als emprenedors. Per saber tot el que hi ha a Catalunya d'actors de suport a l'emprenedoria, si esteu interessats en això, el dilluns dia 16, d'aquí a una setmana just a aquesta hora, estarem fent un acte de presentació del nou web de serveis per emprendre, que recull informació de 316 institucions i entitats catalanes que donen servei a l'emprenedor. Què fa la Generalitat? Dona suport a tots els tipus d'emprenedoria que hem comentat abans, a través de la xarxa Catalunya Emprèn, que hi ha 160 entitats aglutinades amb 89 projectes en aquests moments, 412 tècnics de suport, que l'any 2014 varen donar lloc totes aquestes entitats a més de 4.000 empreses. Fomenta l'emprenedoria cooperativa a través de l'Aracop, l'emprenedoria social a través del programa Emprèn Social, Treball Autònom Consolida't, el creixement, dimensionament de les start-ups amb les acceleradores, el programa Indústria del Coneixement d'Economia i Coneixement pretén fomentar una altra vegada, remarcar la forta aposta que sempre havia fet aquest país per les empreses sorgides des de la ciència, des del coneixement. Departament de Cultura, Agricultura, Ensenyament, Joventut tenen actuacions. I acabant, abans d'acabar, dir que l'èmfasi que posem des de la Generalitat durant el 2015 és donar continuïtat a les actuacions ja iniciades, però posar més èmfasi en el tema start-ups i en el tema d'emprenedoria corporativa. Missatges finals i dos minuts, i crec que amb això compleixo amb el meu temps, animar-vos, ho pugueu fer. Estem, jo dic sovint que estem davant d'un canvi de paradigma, ho comentàvem abans a la sala de reunions, algú parla d'emprenedoria d'oportunitat, altra gent d'emprenedoria de necessitat, les dues coses sumades són una realitat, sigui com sigui. Si no hi ha tanta necessitat, el que també hi haurà és un canvi de paradigma en què les noves empreses configurades per als emprenedors seran una part important de la nostra economia del futur. De fet, només un petit parèntesi, recordar que, per exemple, des de fa 20-30 anys la indústria biotecnològica, que són start-ups, donen suport a la indústria farmacèutica aportant avui el 40% dels productes farmacèutics mundials. Hi ha hagut una delegació de risc per part de la indústria farmacèutica cap al sector de l'emprenedoria biotecnològica. Això es donarà en molts altres sectors, per tant hi ha una oportunitat aquí. Ho podeu fer, però heu de saber què voleu fer, quin tipus d'emprenedoria, quin tipus d'empresa, quin tipus de projecte voleu iniciar, allò que deia abans, i quina oportunitat teniu. I aquí recordar que les oportunitats surten de la vostra, poden sortir de la vostra experiència, poden sortir també de les vostres aficions. Jo sempre he estat en els últims anys molt proper a un projecte Wikiloc que fa, segurament el coneixereu, per rutes de tota mena de rutes, i tenen en aquests moments a prop de 3 milions de rutes, i tot sortia d'una afició del promotor inicial. També hi ha noves tendències socials que generen oportunitats, tecnologies de mercat, etc. I l'últim missatge, i amb això acabo, és que trobareu qui us ajudi. Com deia, en el sector públic, en el sector privat,
i també més directament, i aquí els hi agraeixo també la invitació a projectes i actuacions com el TIC Laude. Gràcies. Gràcies, senyor Pere Condom. M'he oblidat de dir abans que, com que tots els que estem aquí, o gairebé tots, som periodistes, ho estem acabant, per ser-ho, preneu bona nota, perquè després tindrem una bona estona per fer preguntes i interlocucions als nostres invitats. Sobretot el que estiguin dient, podeu preguntar. A mi ja se m'han ocorregut diverses, que després intentaré fer arribar també a la taula, però segur que a tots vosaltres, si us ocorreixen, preneu nota que podreu fer les preguntes allò en què teniu interès que us donin una resposta. En segon lloc, i continuant amb l'ordre establert per aquest protocol de funcionament de la taula, el senyor Daniel Furlan, president PIMEC 2020, ens explicarà què fa PIMEC pels emprenedors i ens dirà el que ell pensa d'aquest tema. Bon dia. PIMEC és la patronal de la petita, de la micro, petita empresa de Catalunya i bàsicament és una patronal que es composa d'empresaris i d'emprenedors. És a dir, això de l'emprenedoria tots nosaltres ho tenim com model de vida i model d'experiència. Nosaltres estem presents a la universitat a través del Consell Social i vam fer una aposta fa anys en el fet que volíem aportar un esperit de renovació en el tema d'aconseguir que la universitat fos una font d'inspiració a la innovació. És a dir, nosaltres, des del punt de vista d'empresaris, veiem que la universitat té que ser una font d'innovació. En la nostra estratègia, la universitat pesa molt com un fet de que estem anant cap a la societat, l'economia i el coneixement. I en aquest sentit, la universitat és un player, és un jugador molt important. I si volem, des del punt de vista de l'empresa, tenir oportunitats de futur, ens hem de recolzar molt en l'output que produeix a nivell de coneixement la universitat. I, de fet, en aquest moment, el nostre ideal seria, el nostre futur, és trobar el que es diu knowledge sharing, és a dir, fer un pas endavant en el concepte de transferència de coneixement i anar més al model de knowledge sharing, on els actors que en aquest moment estan buscant oportunitats en una economia globalitzada puguin compartir el coneixement. És a dir, honestat, punt fonamental de la nostra estratègia de futur, com companys de viatge. En aquest sentit, jo felicito realment el rector, la vicerectora i el degà d'aquesta facultat en el sentit d'aquesta aposta a l'empresa molt com seva. Jo crec que ja fa temps que estan fent uns esforços en un camp que realment és difícil, és a dir, introduir el concepte d'innovació i emprenedoria a la universitat a uns estudiants que en un moment determinat la preocupació és si això entra o no entra per examen, això no és fàcil. Però si no ens adonem realment de la importància que té el concepte d'universitat, el concepte de generador de coneixement i que la comunitat acadèmica el que té i el que pot fer, jo crec que estarem perdent pistonades en un tema de futur en el qual el món es té que veure d'una forma globalitzada. TIC Laude és una iniciativa que estem seguint molt de prop des de fa temps. Aquí el professor Pérez Quintanilla ha fet molt i moltes coses amb recursos bastant escassos, però jo crec que tenim un bon exemple, una best practice, com es diu, de com fer emprenedoria dintre del món universitari. Nosaltres en què estem apostant dintre de tot aquest marc d'emprenedoria? Estem apostant molt per l'emprenedoria universitària i estem apostant molt per l'emprenedoria in-company, l'emprenedoria corporativa, perquè pensem que aquest és l'espai on nosaltres com PIMEC podem aportar més. Jo vull acabar fent unes reflexions. L'emprenedoria és una paraula que s'ha posat de moda. Jo a vegades em sorprèn perquè estem posant de manifest una actitud i una característica que és inherent al tema de fer empresa i al tema de la gestió de la vida de cadascú. És a dir, si,
Si l'emprenedoria no té que ser una paraula de moda, té que ser una actitud de la vida, no? I jo crec que estem entrant en la segona generació d'emprenedoria. Jo crec que el model d'emprenedoria va esclatar, es va descobrir fa uns anys, però en aquell moment s'estan produint uns nous escenaris on la crisi està escampant, és a dir, de mica en mica i amb tots els és a dir, sortiran notícies bones, no tan bones, però nosaltres pensem que de mica en mica estem sortint de la crisi. Les empreses avui dia ja no tenen signes positius i tot això ens portarà a una segona generació de concepte d'emprenedoria, on ja no ens mirem tant al melic de què bé estem o què mal estem, sinó en funció d'una globalitat que és... el futur estarà marcat per una globalització molt competitiva i molt ferotge. Aquesta segona generació de concepte d'emprenedoria jo crec que mereix tres reflexions. Primer de tot, un bon emprenedor és el que tindrà un projecte realment diferencial. És molt important que el nostre projecte distili diversitat, diferència, degree of uniqueness, com diuen els americans. Segon, com a mètode de treball, cada vegada més aquests projectes tenen que néixer amb la col·laboració. Col·laboració, multiàrea, multiàrea de coneixement, coworking, és a dir, la col·laboració cada vegada més és una eina necessària per l'èxit. I com tercer element, hem d'aprofitar intensament tot el que sigui economia digital, economia de coneixement. És important que els nostres projectes siguin diferents, és important que ho fem amb equip i és important que aprofitem totes les eines de l'economia digital, perquè els projectes tenen que... El nostre competidor avui dia és l'economia global. Gràcies. Tindré un moment de soroll ara que estic intentant arreglar-lo i a partir d'ara ja no tindrem aquest soroll. Bueno, perdoneu per aquest petit arreglo. En tercer lloc, ara, i l'agraeixo més especialment que hagi vingut aquí, perquè en el seu estat, que diríem en aquest cas, que no és res de l'altre món, però que és un estat feliç, està embarassada. Maria Mora és la directora de l'Oficina de Creació d'Empreses de Foment del Treball. Ella té també una visió que donar-nos i de la que parla des de la seva organització sobre l'emprenedoria. Maria. Merci, bon dia. A mi em van dir que havia de venir aquí a parlar d'emprenedoria i jo ja porto el meu petit projecte en marxa. No em posaré de part aquí. Si no, escolteu, porteu-me a algun lloc ràpid, no em deixeu al mitjà de la carretera. Molt bé, molt ràpid i per donar-nos també algunes eines per poder aprofitar aquestes intervencions que estem duent a terme avui aquí al matí. Foment. Què fa Foment o què fa Foment del Treball concretament adreçat a les persones que volen liderar un projecte empresarial, a les persones que volen crear una empresa? Doncs el que fem és posar-nos al vostre costat, posar-nos al costat dels que avui comencen i els que avui són molt petits, perquè entenem que demà poden arribar a ser projectes molt grans. I com fem aquest suport, aquest acompanyament? Doncs nosaltres tenim una xarxa de persones distribuïdes arreu del territori, tenim persones a Barcelona, Tarragona, Lleida i Girona que realitzen tant una tutoria, un acompanyament personalitzat per tal d'ajudar-vos a definir la viabilitat del vostre projecte. No parlem de números quantitatius, no parlem de volem crear 500 empreses a final d'any, el que volem crear és X empreses, potser seran 500 o potser seran 100, que d'aquí 3 anys puguem analitzar-les i encara hi segueixin 100. O sigui, que si en un moment determinat s'ha de dir, escolta, aquest projecte a dia d'avui no és viable, ho pot acabar sent, però a dia d'avui no és viable, doncs us donem aquelles eines per acabar de perfilar, per acabar de fer 4 números i acabar de definir un projecte
que en un futur doncs, probablement ja no sereu vosaltres sols, sinó que potser hi haurà 3, 4, 5, 50, 100, 200 persones, o com els casos que comentava el director de la xarxa Catalunya Emprèn, casos magnífics com Inditex, Infojobs, Mercadona, etc. Llavors, les oportunitats. Quines oportunitats avui dona el mercat? Que és el títol, de la, és el títol pròpiament de la jornada. Nosaltres pròpiament no... O sigui, la pregunta clau és... a vegades ens trobem fent jornades d'aquestes inaugurals o de presentació de persones que venen a casa nostra i ens diuen, jo vull crear una empresa però no sé de què. I dius, bueno, tenim un problema. Diu, però dieu-nos quins sectors estan sortint, estan emergent, estan tenint èxit al mercat i estan fent que realment d'aquí 3 o d'aquí 4 anys encara hi siguin. I no hi ha una fórmula màgica. Per què dic això? I aterrant en un cas pràctic. Nosaltres a principis de desembre vam donar uns premis, els premis nostres de Foment del Treball, i sempre donem un reconeixement a l'empresari de futur. Aquest any l'empresari de futur era el Carlos Duran, que és un dels fundadors d'Oiboi, que és una autoescola. I vosaltres dieu, ostres, i com es pot innovar des del món de les autoescoles? Doncs realment el Carlos, juntament amb el seu equip, han creat un software superpotent i estan estenent un model low cost a nivell d'un sector tan matxacat, si voleu dir-li, de les autoescoles. Estan creixent, em sembla que són quasi 50 persones, podem buscar qualsevol autoescola, no crec que tinguin a 50 persones en plantilla, i de les quals en tenen 4 buscant la innovació permanent, ja sigui amb l'àrea del coneixement, amb l'àrea de màrqueting, amb l'àrea del desenvolupament de software concretament perquè les persones puguin desenvolupar aquelles habilitats pròpiament de la tècnica de conduir des de casa seva. Llavors, oportunitats? Totes. El que fa falta? Persones. Persones amb talent, persones amb passió, persones amb entusiasme que vulguin liderar el projecte que consideren que ha de liderar, malgrat la redundància, que ha de liderar la seva vida, o sigui, persones que realment ho vulguin donar-ho tot per crear empreses potents, per crear empreses amb visió, amb horitzó i amb capacitat de ser globals, empreses que puguin crear llocs de treball, que puguin crear riquesa i que puguin generar noves oportunitats doncs, a nous sectors per alinear-se, per establir vincles i en definitiva per cooperar plegats per créixer. És cert que l'emprenedoria ara està en boca de tothom i potser hi ha una espècie de bombolla emprenedora. També tot això va barrejat amb un tema de crisi econòmica que hem patit els últims anys i també és ben cert que hi ha una emprenedoria que neix per necessitat, no per oportunitats. Però de tot ens n'hem d'aprofitar. Nosaltres l'any passat parlàvem, o ja fa un parell d'anys, parlàvem amb dues noies, amb la Glòria i amb la Ingrid de Llagurt, no sé si les coneixeu. Llagurt és el iogurt aquest gelat, que hi ha moltes marques, però bueno, n'hi ha una que és Llagurt, que va néixer a Girona fa, em sembla que no deu fer 4 anys encara, i ja tenen quasi 30 franquícies. Vull dir, i parlàvem amb elles de la paraula crisi, de la paraula incertesa econòmica, de la paraula futur, i ens deia, mira, a nosaltres enteníem que teníem un projecte innovador, enteníem que teníem un projecte amb capacitat per créixer. El que no sabíem molt bé és com gestionar la crisi. I què ens va portar? Doncs la crisi ens va dur lloguers més econòmics, ens va donar facilitat per establir convenis de col·laboració amb entitats, ens va donar una sèrie de factors que potser en moments de gran riquesa o de no tanta crisi no haguessin trobat, haguessin hagut de pagar lloguers més forts i no haguessin tardat més a aconseguir aquestes 30 franquícies, haguessin tardat més en créixer, haguessin tardat més en establir-se i en crear ocupació. Llavors, què valora el mercat? El mercat avui en dia, evidentment que dona molt de ressò i molt d'impacte a les bones idees, però el mercat avui en dia valora el talent, valora les persones, valora aquesta passió, aquest entusiasme, aquesta visió i aquesta necessitat de tenir persones executives que puguin desenvolupar projectes, ja sigui, com es comentaven a la taula prèvia, i vaig acabant molt ràpid, ja sigui desenvolupant projectes des del món de la creació de l'empresa, com persones que estan treballant a dins de les empreses que poden desenvolupar alhora, potser no empreses, però projectes emprenedors. Això és el que busca.
Nosaltres la setmana passada vam tenir una de les primeres jornades d'aquest any, que era què valora un inversor per invertir en una startup. Va venir el Carlos Blanco, dono fe de que estava molt malament, o sigui, em va dir, diu, he sortit de casa i no sabia si tornar a entrar o com que ja havia sortit, tira endavant. Dono fe de que realment estava passant un grip. Fotut. Sí, estava fotut, per dir-ho clar. I ells també reconeixien, van fer una taula rodona d'inversors, i els tres reconeixien que el primer que valoren més enllà del projecte, que estava en el tercer terme, el primer és la persona. La persona, la seva capacitat de vendre el projecte, l'equip que té al darrere i després el projecte. Però si tu tens un projecte superpotent, ara la persona no et convenç, no invertiràs. Ni jo com a inversor professional, que no ho soc, però vull dir, això és el que deia el Carlos, ni jo com a inversor professional, ni vosaltres, si heu d'escoltar o si heu d'invertir el vostre temps, ja no els vostres diners, el vostre temps en un projecte que la persona que us l'està explicant no us demostra ganes, no us demostra entusiasme, no us demostra aquest contagi, que a vegades, no sé si us ha passat, però a vegades hi ha gent que tu parles 5 minuts o vas a fer un cafè i surts amb unes ganes de dir, he de fer alguna cosa més. O sigui, independentment de tot el que estic fent, he de fer alguna cosa més. Doncs aquestes persones són les que realment estan tirant endavant projectes exitosos. Ara, el mes de març, fem una taula rodona focalitzada en el sector de l'alimentació. Esteu tots convidats, podeu contactar amb nosaltres amb xarxes socials, Twitter, LinkedIn, Facebook, o directament entrar a la pàgina de Foment del Treball, a l'apartat d'emprenedoria, hi ha una pestanya que posa subscriu-te i us arriben totes les formacions, totes les jornades i tot el que fem totalment gratuït. O sigui, això és com, jo sempre dic que és la màxima responsabilitat social de Foment vers els que comencen. Estar al seu costat, oferir-los totes les eines i oferir-los tots els contactes per establir sinergies amb empreses que us poden ajudar a créixer i a consolidar-vos. Res més, gràcies per la invitació a la universitat i sobretot en el Miquel per fer-nos confiança. Moltes gràcies, Maria. A més, ens has enganyat una mica, perquè sí, perquè has dit que estaves en un projecte, que eres emprenedora, tu ja ets emprenedora de fa anys. És el segon projecte, és el segon projecte. Deixant a banda aquesta petita broma, ara té la paraula Ariadna Trillas, que és periodista d'una revista econòmica, estem parlant d'economia, d'un sector, que es diu, com s'havia dit abans, Alternatives Econòmiques. Molt bé. Endavant. Doncs jo vaig estudiar en aquesta facultat i mai em van parlar d'emprenedoria i la veritat és que se'm fa fins i tot estrany, però en un sentit positiu, sentir-ne parlar perquè hagués estat bastant útil, no? Alternatives Econòmiques, que com que no l'haureu vist, jo us l'ensenyo, és una revista que va néixer d'això que heu parlat ara, no? de la necessitat que genera la crisi, no? Ens hem de jubilar més tard, tots ho acceptem, però quan tens 65 anys hi ha empreses que et forcen a apartar-te del mercat laboral. Quan tanquen una empresa, doncs et quedes a l'atur. Quan no combregues amb alguna altra també, i aleshores s'acaba juntant un grup d'amics que capitalitzen l'atur. Aleshores decidim, ja molt grandets, o sigui un de 65, que fa de líder, perquè és el líder que ens enterrarà tots, és boníssim, periodista que es diu Andreu Missé, i un seguit de joves que havíem après amb ell i que era el nostre líder màxim, haguéssim treballat o no, El País, El Periòdico, l'Ara, l'Avui, la veritat és que Expansión i ens vam decidir a llançar un projecte que era una revista en què volíem que tots cobréssim igual, en què volíem que si sortien hi havia beneficis ens en poguéssim beneficiar tots i en què si hi havia problemes, que era el previsible, tots tinguéssim la mateixa responsabilitat i el mateix compromís
a l'hora de, diguéssim, d'intentar tirar endavant, no, el projecte. Ha estat una aventura apassionant. Ahir llegia, preparant una mica la intervenció, que al cap d'un any, em sembla que són els 80% de dels projectes que ja no existeixen, i ara nosaltres fem 2 anys, no sé si arribarem a la meitat, que arriba als 5 anys, però en tot cas, bueno, tenim 1.500 subscriptors. I no he vingut aquí a parlar del projecte com a tal, sinó del tema de l'emprenedoria, i a mi em preocupa una mica, no perquè no hi estigui d'acord, que estic totalment d'acord amb que és un, no pot ser que un de, que no vulguem, diguéssim, que de grans vulguem ser funcionaris, no? Que en algunes enquestes de fa uns anys sortia molt aquesta espècie de no inquietud, no? Però a mi em preocupa una mica el tema de l'emprenedoria com a sinònim de... abans s'ha dit, no és el mateix un emprenedor que un empresari, certament, encara que tot empresari és emprenedor, tampoc és el mateix un emprenedor que un autònom, simplement. És a dir, crec que hi ha una mica de... crec que s'està vernissant una mica, ja en parlarem, no? Però la idea de buscar la vida, no estiguis apuntat a les llistes de l'atur, genera tu ocupació i aleshores fes-te autònom. I aquí realment hi ha moltes oportunitats per molta gent, però també moltes vegades s'acaba externalitzant situacions, i això ho estan fent fins i tot grans diaris. Hi ha diaris que estan ja contractant persones com a autònomes, o sigui, contractar-los no, vull dir, bueno, fitxant-los per fer una feina que abans han acomiadat algú i ara la fa un autònom, no? Aleshores, això són coses que no s'havien vist mai. No sé si anem cap a aquest món o no sé si és el món que volem, o que volem tots, però en tot cas és un moment en el que és apassionant enfrontar-te als elements, perquè està molt difícil, no? I està molt difícil perquè idees, és veritat que n'hi ha moltes, finançament segurament n'hi ha, però fora dels bancs. I els bancs, quan jo era jove, estàvem acostumats a que el banc era el que finançava. Ara els bancs no financien. Les últimes dades que hi ha sobre crèdit globals no són gaire... o sigui, segueix havent un creixement negatiu, tot i que és molt inferior al negatiu al que era abans. I per tant s'han de buscar mecanismes alternatius. S'ha parlat dels business angels, dels capital llavor, bueno, ja des del 2013 l'Estat, ja la llei d'emprenedoria, que va fer una mica de, bueno, algunes mesures que podien anar en alguna línia, diguéssim, de facilitar les coses, però bueno, està difícil. En el nostre cas, un dels problemes que vam tenir més grans era que nosaltres érem periodistes, som periodistes i sabem fer diaris. Aleshores, no sabem fer empreses, n'hem hagut d'aprendre. Aleshores, ens vam focalitzar molt en fer un producte, i la nostra obsessió era fer un producte que fos de qualitat, un producte que es podés vendre a l'Argentina, que es podés vendre a França, que es podés vendre on fos, i no ens vam preocupar de com vendre'l. Clar, això, estic aquí amb empresaris i no vam pensar, no? O sigui, fas un producte, no saps com vendre'l, doncs molt malament, no? I n'estem aprenent, és a dir, és tot un aprenentatge que, clar, doncs mica en mica. I una cosa de les que sí que vam voler fer és, no, la nostra obsessió va ser no endeutar-nos, perquè vivíem en un món ofegat de deute, que és el que hi ha, no? De famílies, d'empreses, d'administracions, i nosaltres no volíem començar amb aquest llast, ni volíem començar, diguéssim, amb els nostres propis recursos, i pensant que els actors haurien de ser els que donarien suport al projecte, o no hi hauria projecte, diguéssim, si no els convencíem prou, no? I bàsicament això, jo no és que vingui a fer aquí de... simplement és que està molt difícil, o sigui, allà fora està molt difícil, no? I s'ha de lluitar molt, i jo crec que és simplement saber-ho, no? Saber-ho, perquè és difícil. Gràcies.
Bueno, hem tingut una perspectiva de com està, del fred que fa fora pels emprenedors i per tothom, mai millor dit, és una realitat i que hem de saber abrigar-nos en el moment que toca, perquè si no ens agafarem, com el Carles, un constipat, una grip, un trencazo que ens deixarà tombats. Per tant, hi ha moltes coses a preguntar. Ara obrim el torn de paraules. Sé que la gent que s'aixeca és perquè ha d'anar a unes altres classes, no perquè això no sigui interessant, possiblement es quedarien, però estem a la universitat i això ja passa. Per tant, no el tingueu en compte, és per això, ja voldrien quedar-se i serien preguntes així, la cosa serà una mica menys incòmoda, que segurament faran alguna pregunta incòmoda, o almenys és el que tindríeu que fer, preguntes incòmodes d'aquelles que a vegades no us atreveu a preguntar, no? A mi, per exemple, se m'ocorre alguna per començar, per obrir foc, perquè el senyor Pere Condom, que ve en nom de l'administració, per així dir, l'administració sempre se l'ha d'atacar, perquè és de tots, i ens gestiona i ens ha de solucionar les coses. Jo li diria, com a resum a la seva intervenció, bueno, com tenim la Generalitat i la Universitat? Com estem en temes d'emprenedoria, d'ajut i tot això? Expliqui-s'ho una mica perquè els alumnes ho sàpiguen i facin-se arribar els diners, que ja ens fan falta. Bueno, no formava part de l'acord, l'atac. Que... és un atac amigable, sí, amistós. Sí. Amb molt de gust, toca respondre, forma part de la responsabilitat i a més no és cap atac, al contrari, és una oportunitat. A veure, el tema dels diners, tothom és conscient que avui és una debilitat d'aquest sistema. Nosaltres... aquí a casa nostra en els últims 20-25 anys hem construït un país de primer món i un país líder, dels líders en àmbits com la ciència, per exemple. La nostra ciència és líder mundial. La situació de crisi econòmica costa mantenir el compromís públic, no és innegable, no fa falta, ho coneix tothom i per tant és una diguem un repte que cal continuar tractant de mantenir tot això bo que tenim, però l'equilibri entre totes les demandes que té la societat i els diversos aspectes d'aquesta nostra societat rica, no en un sentit econòmic, sinó de diversitat d'aspectes, doncs és complicat. Hi ha una altra tendència en l'àmbit de l'emprenedoria i de la relació universitat-empresa que jo crec que coincidir amb el temps, però que l'hem d'aprofitar i l'estem aprofitant, que és precisament, jo ho he comentat abans, la disposició a jugar aquest joc per part del sector privat, que una part del sector privat està molt bé. I això també és una evidència, una part del sector privat, aquí hi ha diners privats que els seus propietaris, diguem-ho així, tradicionalment els havien canalitzat cap a uns objectius, per exemple, el més àmpliament conegut, doncs, el sector immobiliari, òbviament la indústria prèviament, el sector immobiliari, etc., i que avui veuen la innovació, la tecnologia, l'emprenedoria com una oportunitat. Per tant, a favor nostre d'aquesta situació de debilitat juga aquest element, no? A favor de la debilitat del sector públic juga aquesta oportunitat del privat. Què fa el sector públic? Malgrat això, el sector públic continua fent apostes, continua treballant, segurament hem dissenyat programes que se sustenten més en serveis que en finançament, tinguent en compte aquests dos elements que comentava. Per posar un exemple, el programa d'acceleració que comentava abans. Hi ha 7 acceleradores a Catalunya, més una vuitena que és el Pla Sprint per internacionalitzar, estan fonamentades en serveis, més fonamentades en serveis que aportació econòmica. Tenen un cost, però un cost que es distribueix entre tots els projectes i finalment és més econòmic, diguem, que no donar uns diners a cada projecte perquè faci les coses ells, no? Per tant, el programa d'acceleració de creixement d'aquestes startups està funcionant a més molt bé en base a aquests serveis. Per posar un exemple, el Pla Sprint es sustenta en els 34 centres de promoció de negocis que la Generalitat a través d'Acció té a tot el món.
un d'ells a Silicon Valley, que està fent una funció essencial i us poso a disposició aquests centres, a la vostra disposició ja de forma immediata, i el de Silicon Valley, perquè ja dic, és el més proper en aquesta comunitat internacional o en aquesta llavor, on ha nascut aquesta cultura emprenedora de start-ups, doncs aquests centres estan a la vostra disposició per si en algun moment voleu anar a treure el cap allà i explorar oportunitats. Per tant, alguns programes, tipus aquests que comentava, es sustenten amb serveis, i aquesta és una estratègia que jo crec que està sortint bé. Un element, tampoc defugim dedicar-hi recursos. Comentava abans programa Indústria del Coneixement. El programa Indústria del Coneixement se li han assignat 30 milions d'euros per donar suport a 300 projectes en els propers 5 anys. Per tant, és una quantitat que no és menor, és important. En aquests moments estem reflexionant sobre si recuperar les persones que portem anys treballant en el sistema. Recordem que hi havia unes ajudes que en dèiem Genesis, molt inicials, unes petites quantitats que anaven molt bé per al moment inicial del projecte, projecte que tingués alguna cosa diferencial, com comentava la Maria, aquella qüestió diferencial. Doncs aquella qüestió diferencial podia sustentar l'aportació d'una quantitat petiteta per a un projecte que podia ser de 10, 15 o 20 mil euros i, per tant, ajudar a posar en marxa el motor. Per tant, bueno, jo crec que amb això dono una certa part de resposta a la pregunta, no? Sí, si ningú té res més que preguntar. Les preguntes estan obertes a tots els assistents i també us podeu interpel·lar entre vosaltres si voleu matisar alguna cosa. Doncs els que estem a la taula podem fer preguntes. Jo he fet la primera, però si teniu alguna pregunta a fer, segurament des d'alguna cooperativa teniu més d'una que fer, no? Des d'alguna cooperativa teniu més d'una que fer. Sí, sí. A veure, jo el que voldria saber des del vostre punt de vista és si realment... com preguntar-ho, si realment tothom pot ser un emprenedor, és a dir, hi ha molta gent que es queda, o sigui, molts dels projectes quan fracassen, jo no estic dient que no s'hagi d'intentar, però moltes vegades és perquè a la babalà, sense un pla de viabilitat de debò, sense estudiar el mercat, doncs moltes vegades aquest discurs de buscar la vida fa que la gent doncs acabi doncs estavellant-se, no? I a mi m'agradaria doncs veure, diguéssim, si tothom pot ser realment emprenedor. No vull dir, i em dic que no és el mateix que ser empresari, per tant, no sé, nosaltres tenim un senyor que fa de líder i després tenim un equip que ens intentem complementar, però és evident que potser jo no hagués liderat la cosa, és a dir, no sé si tothom ha de ser un emprenedor, aquest és el meu dubte, per provocar. Com que em mirava a mi? Sí. A veure, jo penso que no tot, o sigui, emprenedor entès com a actitud, tots ho hem de ser-ho. Emprenedor s'ha de ser a la feina, s'ha de ser a casa i s'ha de ser al carrer perquè si passa qualsevol circumstància tinguis les eines per reaccionar. Emprenedor com a actitud, tots. En tot moment i en tot estadi de la vida d'una persona. Emprenedor com a etapa prèvia a ser un empresari, no tothom pot. No tothom pot, i és el que jo comentava abans, de que un dels temes que nosaltres tenim molts presents, o tots els tècnics que tenim a disposició de les persones que assisteixen a Foment a rebre informació i formació, etc., tenen molt present és limitem els supòsits de fracàs. O sigui, està molt bé sempre parlar d'èxit, però també hi ha casos de fracàs. I els casos de fracàs vol dir que una persona ha vingut amb un pla d'empresa fantàstic, perquè el paper ho aguanta tot, vull dir, els números et quadren si tu el vols fer quadrar, la redacció fa que tinguis ventes milionàries el primer any si tu vols, però això ho has d'extrapolar al món real. Llavors, hi ha projectes que tu ja veus d'entrada que això no serà viable. Llavors se'ls ha de parar. Per què se'ls ha de parar? No perquè tu tinguis cap tipus de control sobre aquell projecte, sinó perquè s'han de limitar els supòsits de fracàs. Supòsits de fracàs que moltes vegades implica fracàs personal de la persona que lidera el projecte, perquè
ha invertit, ja no únicament un tema econòmic, però ha invertit temps, diners, persones, il·lusió, tot. Llavors és un fracàs personal del propi emprenedor, és un fracàs a nivell de família, perquè probablement el projecte, els primers 5, 10.000 euros els haurà invertit la família que tens més a prop, pel que deies, perquè els bancs, doncs, bueno, una persona que no té trajectòria empresarial o que no té avals o que no sé què, doncs els primers diners doncs et diuen que te'ls busques d'algú del teu entorn que risqui per tu, i un fracàs a nivell de societat perquè és una empresa més que es tanca. Llavors nosaltres ho tenim molt clar, s'han de limitar els supòsits de fracàs perquè no tothom pot crear una empresa. O sigui, actitud, tothom, però una empresa no tothom pot, i el que hem de fer és evitem el desgast que suposa obrir una empresa avui en dia per haver-la de tancar al cap d'un any, amb tots els sacrificis que suposa a nivell d'entorn i a nivell de la il·lusió de la pròpia persona que vol liderar el seu projecte de vida. De totes maneres, a part de que hi ha demanada una pregunta, no sé si el micro arriba fins allà, dues preguntes tenim, ja això se va animant. A mi, respecte a això que acabes de dir, Maria, se m'ocorre una cosa, que sempre penso en ella, que és que, ara mirarà a saber si arriba, però espera un moment. Els Beatles, quan van, eren emprenedors, evidentment, quan van buscar la seva primera casa discogràfica i la segona fins i tot, les van dir que no, que allò era inviable, que perquè l'Star System deia que allò, aquella música i allò que presentaven no aniria a ningun lloc, estava fent altra cosa. I això passa històricament sempre, en qualsevol moment. Per això, de tant en tant, ens assombren que surten productes i surten coses, iniciatives d'emprenedors, que no donaries un duro per elles. Per tant, jo poso en qüestió també això que acabes de dir. Sempre s'ha de tenir una apertura de mires de que ens poden sortir uns Beatles en qualsevol moment i estan sortint. Però ja ho has de posar sobre la balança. Sí. O sigui, sí. A veure què risques. Evidentment que, per això et deia, nosaltres no som ningú per decidir sobre la viabilitat d'un projecte empresarial, però el que sí que s'ha de posar en una balança és el que risques. És el que risques i el que estàs disposat a perdre. Però evidentment, tothom que vol crear una empresa, tothom que vol ser emprenedor, vist des del punt de vista de futur empresari, hi ha una part d'incertesa que no pot gestionar, vull dir, forma part del propi DNA. Evidentment, si tot fos com un contracte per compte aliena, pues la seguretat aquesta la tindria. Perdó, voldria fer una breu referència perquè la pregunta em sembla que mereixeria una xerrada llarguíssima, és important, és maca. Jo només una reflexió, com associem, quina personalitat associem a l'emprenedor, la figura de l'emprenedor, persona decidida, aventurera, que té un caràcter social, és a dir, que li agrada anar en aquelles activitats socials típiques de networking que defineixen el Silicon Valley, que és internacional, que no li fa por agafar avions i que se'n va, etc., que treballa 20 hores, que és un líder. I llavors la reflexió que jo faig és no cal pensar en la figura dels emprenedors amb aquests perfils, cal pensar més, des del meu punt de vista, en equips emprenedors. I dintre dels equips emprenedors hi ha personalitats que poden ser tremendament introvertides, diguem, i que poden no tenir caràcter de lideratge, però que en canvi compleixen una funció en l'equip. I els equips han de ser multidisciplinars i multidisciplinars, personalitat, diguem, des d'aquest punt de vista. Per tant, bueno, hi ha cap més que aquella figura de l'emprenedor que tots tenim al cap. Hi ha interpel·lacions a la taula. Sí, a veure, jo penso que a vegades les taxonomies ens proveixen aquestes confusions. És a dir, jo crec que quan parlem d'emprenedor tenia que una mica oblidar el tema de l'empresa. Com l'empresa no deixa de ser una estructura social, no deixa de ser un convencionalisme jurídic i no deixa de ser una cosa que avui és així, demà serà diferent. És a dir, jo vull separar el concepte d'emprenedor del concepte d'empresa. Jo crec que una persona durant la seva vida hi ha moments que pot ser emprenedor, hi ha moments que no vol ser emprenedor, i tot depèn de la necessitat d'aquell moment i de l'oportunitat que troben aquella. O sigui, la detecció de les oportunitats és el gran problema avui dia de l'emprenedoria. Com després tu desenvolupes aquesta idea
s'obre un ventall. Hem d'alguna forma estandarditzat molt el mètode de l'emprenedoria. Ens sembla que és com un túnel de lavado que hem de passar una sèrie de... Sí, un tema és gestionar una empresa, que evidentment la gestió d'una empresa té que ser professional. Si no tens nocions de comptabilitat o finances, el teu risc de tenir problemes és important, un tema fiscal. Però jo crec que al final la invitació que hem de fer a la societat és una invitació en positiu. És a dir, en algun moment de la vostra vida, si dimensioneu bé una oportunitat, tindríem molt més gent. El que passa és que hi ha gent que no ho vol ser perquè hi ha un risc que no ho vol assumir. I si tens aquesta iniciativa, per un cert tipus d'emprenedoria, diners hi ha. Esclar, si el que estem pensant és en grans inversions, això és un tema complicat. Però jo crec que quan tens una bona idea, tens una idea que genera una oportunitat ben diferenciada i la persona que està té aquella passió, jo crec que estic d'acord amb el Pere, que els clichés avui són així i demà canviaran. Jo crec que hem estat molt de temps en el qual la relació risc-premi era una, ara hem canviat aquesta relació, hem que arriscar més pel mateix premi. I això altera les regles de joc. Però per mi és important aquesta divisió de tema legal o d'actitud, o per això dius emprenedor no és muntar una empresa. Estic d'acord. Sí. Bon dia. Jo arrel coincideixo molt amb molts matisos que esteu donant. Tots teniu la sort de que avui en dia s'està teoritzant sobre això, perquè l'ecosistema, el paradigma que tenim ara fa que els que vam començar a emprendre fa molts anys, doncs, desgraciadament no teníem iniciatives com aquestes de Ticlaude ni que la universitat i una sèrie de gent amb càrrecs i amb responsabilitats i amb coneixements, doncs ara estiguin teoritzant sobre una cosa que ha existit sempre. El que passa que ara li posem noms i cognoms és com que fas pop, fas heavy, fas quin tipus de música fas, ens agrada als humans posar etiquetes a tot i a vegades necessitem posar etiquetes per poder identificar projectes. Però l'emprenedoria ha existit sempre, des dels romans, des dels grecs, des dels egipcis, i en aquell moment doncs, no hi havia l'evolució de la societat que hi ha ara ni de l'economia, i ara doncs, bueno, doncs surten economistes que es veu que van preveure la crisi però no es van atrevir a dir-ho. Surt tot tipus de persones i no, és una reflexió en veu alta que faig i amb tota la sinceritat i honestetat, però al final teniu la sort d'estar en el moment oportú per emprendre, perquè es dona el paradigma, perquè hi ha gent que s'està dedicant a això professionalment i amb molta responsabilitat, i per tant l'únic que falta és ganes, passió, un projecte i al final una mica de sacrifici personal. No voldria donar una imatge de que l'emprenedor ha de ser una espècie de persona que no dorm, ni beu, ni menja, sinó que és una persona, i coincideixo amb en Pere, que hi ha un projecte i hi ha d'haver diferents sensibilitats i diferents capacitats en un projecte d'emprenedoria, i que també s'està confonent el caràcter subjectiu d'un emprenedor amb el projecte d'emprenedoria. Moltes vegades estem fent sinònims de les dues coses, és una opinió personal, i a vegades confonem el caràcter de l'emprenedor com aquell líder emprenedor que lidera un projecte, però que efectivament necessita un coneixement tecnològic, científic, administració d'empreses, etc., en el seu equip. Jo més aviat parlaria de fases de l'emprenedoria. Amb una frase més incipient, evidentment el caràcter fa moltes coses. Evidentment la voluntat fa moltes coses. Al llevar-se al dematí a les 6 del dematí, doncs no depèn de que tinguis el millor científic al teu equip, sinó moltes vegades depèn d'una actitud personal. El fet que trobis un científic bon al teu equip o una administració d'empresa bona en el teu equip depèn d'aquella voluntat de tirar el projecte endavant. I potser el que ens estem donant compte ara és que potser en una primera fase incipient l'emprenedor sí que ha de ser una persona amb caràcter, amb ganes, amb voluntat, que això farà que trobi els partners adequats perquè les mateixes ganes fa que tiri endavant, i en un segon pas del projecte potser sí que trobarà aquell coneixement científic, aquell mentoring, tot allò que es necessita. I en una fase ja posterior de llançament, aquell emprenedor, el caràcter comença a ser relatiu, perquè llavors entra la gestió eficaç empresarial, que és quan l'emprenedor seguirà sent el líder, però ja no només amb actitud i ganes podrà tirar endavant, sinó que acaba de professionalitzar el seu projecte de manera que necessita persones amb coneixement i qualitat per tirar endavant aquell projecte com una empresa, i com una empresa que doni llocs de treball, perquè al final entenc que si volem emprendre no és per posar-nos etiquetes, sinó per crear riquesa. Per crear riquesa, per crear llocs de treball i per crear que aquelles il·lusions que tenim es tiren endavant. Llavors, jo coincideixo plenament en tot el que heu dit, intento conjugar-ho una mica amb virtut d'una experiència pròpia o d'experiències que amb l'assessorament legal, el CEPBUCAP, veig en molts emprenedors,
però que al final el que acaba sent una idea acaba sent un projecte i aquest projecte acaba sent una empresa i aquesta empresa al final s'acaba gestionant com qualsevol empresa, lògicament. No? Vull dir que teniu molta sort d'estar en el moment oportú, crec, i sí que és veritat que els bancs, doncs, bueno, a part de vendre preferents i obligacions subordinades, doncs, el tema de l'emprenedoria no ho tenen de moment massa instaurat, però sí que hi ha fonts de finançament doncs, públiques, a vegades privades, en mercats alternatius, etcètera, doncs, diguéssim, eficients per poder tirar un projecte endavant en una primera fase i en una segona doncs, ja comença a venir la resta de finançament més tradicional. Merci. Gràcies. Jo volia dir que subscric del tot el que aquesta mena de descripció que ens has fet de en quin moment del projecte necessita cada equip un perfil diferent. I jo, com que sóc professora de la universitat, jo m'adreço amb ells, no? M'adreço amb ells i per conjuntar això amb l'altre tema que ha tret ella, que és el tema del fracàs, val? L'actitud és el que val i el fracàs és una alternativa o és una possible solució. I el fracàs en la nostra cultura està mal vist, està mal vist. Tu parlaves de què pensarà la família, què pensarà... Jo penso que això també ho hem de desdramatitzar. Ja sé que 5.000 euros són 5.000 euros, però no passa res. És a dir, l'actitud és el que val i quan un fracassa, el que ha de saber és aixecar-se i tornar a tirar endavant. En aquestes fases preliminars de l'emprenedoria, que és una mica el que des de la universitat volem identificar i impulsar, no? Perquè ara estem en uns moments de, o els, vosaltres, els estudiants, esteu en uns moments de desenvolupament intel·lectual que veieu coses que els que tenim una certa edat és que ni ens les podem ni imaginar, ni veure, ni saber què us corre pel cap. Val? Per tant, aquest és el valor afegit que teniu com a joventut. I a lo millor no estarà bé, a lo millor vindrà Foment i et dirà però què has pensat o què has fet? Bueno, a lo millor té raó Foment, a lo millor teniu raó vosaltres, però en qualsevol cas no un no ha de deixar de tornar-ho a intentar. No? Una mica era aquesta la reflexió que jo volia fer. I després també, i ho ha dit molt bé ell, Tenim sort que tu dius teoritzem sobre el tema, és veritat, empreses se n'ha fet tota la vida i aquí a Catalunya, oi, Pimec, vull dir, som, no, dels empresaris per excel·lència de tot l'estat, no? de tota la vida. Ara teoritzem, ara teniu incubadors a tot arreu, ara tenim, si voleu, petites antenes de sensibilització com tenim a les universitats, tenim Foment, tenim Catalunya Emprèn, tenim molts llocs que us poden ajudar a canalitzar una mica aquestes idees i per tant animar-vos del tot a que aquest curs us serveixi. Ja està, res més. Molt ràpid jo, per al·lusions. Per al·lusions. Sí. A veure, no, nosaltres no direm mai que un projecte no és viable, és el que volia dir. No som ningú per dir que un projecte no és viable. El que sí que hi ha en alguns aspectes, de fet, per exemple, als Estats Units, si no portes una cartera de fracassos no ets ningú, perquè demostra que, doncs, que has volgut iniciar un projecte, doncs, que has après d'aquell fracàs, n'has volgut liderar un altre, has après d'un altre fracàs i tot això es considera com qui en aquí potser fa una carrera, perquè és un aprenentatge que has anat adquirint a nivell d'experiència i més valuós que això probablement no hi ha res. El que sí que sabem és que determinats projectes se li ha de fer veure a la persona de que potser no és el moment idoni, que és el que jo deia. O sigui, potser un projecte que avui considerem que no reuneix tots els inputs per ser viable, potser si ens esperem al novembre ja els reunirà. El que jo volia dir això, en el sentit de que una persona doncs, que no té uns ingressos suficients per sobreviure els primers 2 anys i vol tirar un projecte amb grans capacitats de finançament, que ja ve amb 2 cartes de 2 entitats financeres que li han dit que no, que els altres mecanismes no aposten si no té una cartera darrere que han arriscat primer, potser no és el moment. Independentment de que el projecte pot ser una idea fantàstica, jo ho deia, nosaltres aquest any hem premiat una autoescola. Si ara parléssim o obríssim un torn de col·loqui de quin és un possible empresari de futur o un model innovador, ningú diria una autoescola. I avui en dia doncs, sembla ser que sí que es pot innovar des de sectors tradicionals.
simplement era això, però evidentment que l'aprenentatge que et dona un fracàs no te'l dona l'èxit. Molt bé. Sí? Jo sóc president de Pimec Joves Empresaris i estic encantat de que des d'aquí fa una jornada com aquesta, perquè per nosaltres una de les nostres línies d'actuació és aconseguir acostar el que és empresa-universitat amb empresa, no? I que les universitats, a part de regir-se per criteris d'empleabilitat i tot això, que també és molt important per evitar que els joves se'n vagin a fora del país a treballar i això, també aconsegueixin transmetre el que és l'emprenedoria en tots els sentits. I no hem descobert encara si l'emprenedor neix o es fa, però tenim molt clar que no ens podem permetre que es perdi pel camí. I si entre tots aconseguim detectar-lo i acompanyar-lo, aconseguirem que aquests emprenedors pues, se'n surtin i comencin a crear ocupació. I això és l'aspecte que considero que és més important en aquest moment, acostar el màxim possible les patronals com Pimec amb la universitat i buscar les sinergies. Crec que així aconseguirem que molts d'aquests emprenedors sàpiguen també el que és autoemplear-se o la pròpia emprenedoria corporativa, que també n'heu parlat, i és o la cooperativa. És molt important i són noves eines que hem de entre tots utilitzar i fer servir per tirar endavant. Sí. Jo volia comentar una cosa que no ha sortit i és com costa, quan costa, però no en diners, sinó en temps i en paciència, muntar una empresa. Perquè és veritat que la burocràcia és bastant important. És un tema que sempre surt, és un tema que recordo en èpoques passades, justament en Pimec, que havíem fet un reportatge quan jo estava en diari amb un senyor que portava tot de papers i ens explicava cada informe que era com havia pogut, diguéssim, afrontar tot el pagament de tots aquells informes que eren necessaris per poder, diguéssim, tirar endavant l'empresa. Ja no dic per muntar-la, no? Aleshores, el tema de la burocràcia, nosaltres també l'hem viscut com a cooperativa, és a dir, jo flipava del que es trigava a tenir cada paper, a demanar, o sigui, els procediments, i clar, són coses que ja sé que és molt fàcil des de fora dir, s'ha d'anar molt ràpid, no? Però tens la sensació que el món es conjura perquè no siguis emprenedor mentre et diuen que ho siguis. Això és com el que et jubilis més tard, però després no et donen feina quan tens 60 o no te la... Bueno, aquestes contradiccions de la vida. Això, per una banda, el tema de la burocràcia, aquí volia apretar una mica perquè és espantós. I en el cas català específicament, teníem la famosa, li dèiem la iaia, no? En aquella... hi havia una llei que per la seva de temes administratius que era molt polèmica en el seu moment perquè imposava tot un seguit de traves administratives i que es va fer famosa, crec, per les seves sigles, com es llegien, no? I es va passar de dir la iaia a la paca, perquè li van fer una reforma o alguna cosa així per totes les traves. Sí, no sé si ha canviat gaire, això ho volia preguntar als que sou empresaris, si heu notat algun canvi de 5 anys en aquí. Després també volia, bueno, ja que sóc, volia aprofitar per comentar que els emprenedors ho tenen difícil, quan deia que està difícil, no volia enviar un missatge negatiu, en absolut, el que es tracta és d'animar-se, sinó simplement em refereixo a que si un noi, una noia vol fer una programació d'una web per algú que li ho dissenya amb això, clar, per una banda es troba que potser li paguen 400 euros i ha de donar-se d'alta d'autònom, n'ha de pagar 261. Tenim els problemes de sempre, no? És a dir, bueno, no estem alentant a una economia informal que en teoria volem combatre per tot un sistema que tenim molt rígid de cotitzacions que implica des de que no es paga fins que, o sigui, que s'han de pagar impostos fins que no està clar que hagis cobrat, és a dir, sí que hi ha hagut canvis en aquest sentit, però em sembla que el mateix, si és el mateix any, el desembre, has de pagar igual els impostos. No sé si m'estic liant molt, però en tot cas el que estic dient és que hi ha moltes traves de tipus burocràtic, de tipus de plantejament fiscals que no faciliten les coses i que després amb les reformes que s'han fet, diguéssim, d'ajudes i de suports als emprenedors,
sobretot la famosa tarifa plana aquesta dels 50 euros, clar, després quan llegeixes la lletra petita no és tan, no és tan fàcil agafar una tarifa plana d'aquestes, no? Perquè si no ets menor de 30 anys o si ets una dona de 35 anys, ara sembla que ho volen canviar però no està, no sé si ja està canviat, però aleshores el que passa és que si està canviat ha de ser que en els darrers 5 anys no hagis estat autònom mai. Aleshores resulta que el mes passat ho eres, bueno, ja no, no pots contractar treballadors. És a dir, a veure, no és tan fàcil, no? Jo volia, em referia a aquestes coses. Jo no volia insistir sobre el tema, però sí que, respecte al que deies, encara ens queda molt per arribar al sistema americà. Als Estats Units, per internet, 24 hores, 48 hores màxim, tens constituïda una empresa i no pagues fins que no tens ingressos suficients per pagar. Aquí no t'ho pregunten, et fan pagar i a més trigues, si no recordo mal l'última data, igual si no tenim 9 hores, treure, eren 27 dies en muntar una empresa. De 48 hores màxim, estem parlant a 27 dies, que crec que és el mateix que triguen en general. Jo et responc després, però ara, com que en Pere també està en el Ministeri i pot modificar les lleis fiscals, li deixarem. Mira, jo m'has fet pensar, jo crec que és el tema, un dels temes més importants. Estic totalment d'acord amb tu. Parlava l'altre dia amb en Marc Bonavia. En Marc Bonavia és fundador de Seed Mobile. Seed Mobile és un altre cas d'èxit d'una startup catalana que aquest any 2014, de fet em sembla que era el novembre passat, es va vendre a una empresa australiana i s'ha configurat com el centre d'aquesta empresa a tota Europa, per tant una, diguem, un pas d'èxit notable, no? Jo parlava amb en Marc i li deia, escolta Marc, què és el que necessitaries d'actuacions del sector públic, d'un programa, per exemple, com Catalunya Emprèn, que abans no ho he dit, potser no ho he deixat prou clar, el programa Catalunya Emprèn no és un organisme, no és la xarxa Emprèn, perquè hi ha gent que confon les dues coses, d'aquells centres, aquells 89 centres que comentava abans, el programa Catalunya Emprèn és el paraigua que aglutina, coordina, visualitza totes les actuacions de la Generalitat en temes d'emprenedoria. Aleshores, en Marc em respon, jo esperava que em respongués, doncs, escolta, temes relacionats amb internacionalització, amb finançament, nous ajuts d'aquest tipus, de l'altre. Diu, escolta, no, feu les coses fàcils, permeteu crear l'empresa fàcilment, sense tanta burocràcia. Vaig quedar descol·locat, desarmat totalment. A veure, jo el missatge que hauria de traslladar és, primer, sense conèixer tots els detalls com molts de vosaltres potser els coneixeu, he de dir aquí que acabo d'arribar en el sistema públic fa just 2 mesos, però bueno, el que sí que és cert que des de dins i des de fora prèviament, el que m'he donat compte és que la Generalitat ha tractat de fer conjuntament amb el sector empresarial un fort èmfasi en la reducció de traves administratives. La Generalitat és fortament sensible amb això. També hi ha el típic discurs cert de que actuacions que es poden fer des d'una administració pública com la catalana, no tenim les palanques d'actuació sobre tots els aspectes, que molts d'aquests aspectes depenen de l'administració central. I l'administració central, sovint, o sigui per desconeixement o per, és igual, altres elements, però a vegades és més per desconeixement, comet errors com el tema del crowdfunding, que si recordeu limitava la quantitat, va sortir la llei de crowdfunding que limitava la quantitat que es podia posar i el que els experts deien, escolta, això mata l'àmbit i finalment ho varen corregir i sembla, s'ha reconegut que era per pura ignorància. O emprenedors com en Carlos Blanco, Marc Vidal, gent altament reconeguda, critiquen fortament l'èxit taxa, aquesta taxa de sortida, que si una empresa que té la seu social en aquí acaba reinstal·lant la seu social en un altre país, encara que no hi hagi hagut cap mena de transacció,
es farà un supòsit de quina és la revalorització d'aquella empresa que es trasllada a aquella seu social i els socis hauran de pagar per aquella revalorització. Per tant, això, aquests emprenedors d'èxit diuen que això són actuacions nefastes de la nostra administració, i dic nostre entre cometes en el sentit que és de Madrid. Per tant, el sector públic s'ha de posar les piles i, des del meu punt de vista, hem de definir un tipus de administració que no només sigui sensible al món de l'empresa, i aquí voldria fer una diferència i dir que sigui també sensible al món de l'emprenedoria. El món de l'emprenedoria i el de l'empresa en els estadis inicials poden requerir temes diferents. No? Per tant, simplement dir que treballarem, no sé, amb aquella idea en Marc, potser no fan falta grans projectes, grans centres internacionals, grans missions, etc., o grans ajudes econòmiques. Escolta, simplifiqueu les qüestions administratives. Ho tindré en compte. Acabo de dir unes coses i vull baixar al nivell perquè diria uns temes que aquí no toquen. Jo crec que el sistema, posem-ho així, no està pensat per l'emprenedoria. El sistema que estem vivint no està pensat absolutament per al joc que es publicita com ens invita a ser emprenedors. Estem en el que nosaltres diem una matriosca, saps aquell joc? Estem en una Europa que diu coses i quan les diu moltes vegades no l'endivina. Vem Lisboa el seu dia. Estem en un estat central que diu coses que no tenen a vegades a veure amb Europa i tira per un altre lloc. Estem en una administració autonòmica i a vegades en una administració local, i com una dintre l'altra al final ens trobem un entorn que no està pensat per l'emprenedor. I jo sí que tinc que dir que a l'administració hi ha gent amb una voluntat i una intel·ligència important que a vegades es troben en els mateixos problemes perquè l'estatus quo és imperant. Però això passa en el món de les finances, és a dir, les finances no estan pensades per assumir riscos. És un sistema pensat per la gran banca i... Bueno, fixeu-vos que tot el que estem vivint són rèmores d'un sistema del postguerra. És a dir, i ara amb això ens diuen que tenim que lluitar en un món globalitzat. I la globalització és, o sigui, no es pot discutir. La pots no veure, però està, hi és. I en aquest moment el sector públic està en una fase de canviament molt més lent del que les circumstàncies. Aleshores, quan aquí es fa un projecte, és un projecte d'avui, fet amb il·lusió d'avui, fet amb les eines d'avui, i l'administració ve d'un concepte que no sap. És com, no sé, quan tu vas en moto i en cotxe és diferent, no? I les regles de la moto es tenen que pensar en termes de moto, no de cotxe. Canviar tot això no és fàcil. Nosaltres tots els dies estem patint, doncs mira, quan parlem de diners, bueno, estem lluitant, un tema que no és molt notori, però el tema de la morositat. El sistema no paga. Aleshores, com no paga, l'emprenedor que ha d'anar a pedir un crèdit perquè l'altre no li paga. Bueno, l'emprenedor no té què fer de financer. Una bona idea, no tinc que ser director financer. És a dir, responent a la teva pregunta, hi ha una gran tasca, i això ho hem de fer tots plegats, per agilitzar tot aquest tema i que el peixet que neix nou tingui una peixera adient, no que estigui feta per peixos d'un tamany diferent. I això no és fàcil. I això no està funcionant. Hi ha altres prioritats en aquest moment. Endavant. Doncs, tot aquesta situació econòmica, quan heu parlat dels autònoms que no està difícil, doncs m'ha regulat molt la meva situació, perquè amb una companya doncs estem fent articles d'actualitat amb un passat històric a sabiens.cat. Hem trobat, per exemple, els atemptats de París. I fins ara el meu pare em feia les factures.
i ja deixeu autònom, i ara el problema el tenim nosaltres per com fer la factura quan es paguen 60 euros per l'article i no ens podem, i hem de buscar noves maneres. Per això hem tingut la sort de, en el màster d'Història de Catalunya, de trobar-nos uns companys, i ha sortit el fet de fer una revista. I per això, doncs, m'he de preguntar, la revista d'Alternatives Econòmiques, econòmicament em pots dir com funciona o econòmicament és molt fàcil i molt ràpid d'explicar, no de resoldre. A veure, nosaltres, com deia, vam posar un capital inicial que bàsicament consistia en que o capitalitzaves parcialment l'atur, una part, diguéssim, te la donen un 60% amb diners, i l'altra, doncs, amb quotes de la Seguretat Social, que una part que te la van abonant amb el temps. En un altre cas, una altra persona tenia una indemnització, érem quatre persones al principi quan la vam fundar. Però aleshores, el sistema de funcionament de model de negoci, d'ingressos i tot això és el següent. Nosaltres muntem una cooperativa i, a banda dels socis treballadors, no volem tenir treballadors que no siguin socis, però òbviament passen un temps de prova perquè no saps molt bé qui entra, tenim al darrere, diguéssim, una xarxa que anem buscant de socis col·laboradors, que no són treballadors. Aquests socis col·laboradors aporten, en el termini de 2 anys, 4.000 euros. Aleshores, aquí van entrar des de l'exdirector del periòdic, l'Antonio Franco, l'exdirector del País, el Joaquín Estefania, l'exdirector de Público, l'Ignacio Escolar. Aleshores, bueno, va entrar un seguit de gent, el Carles Capdevila, director de l'ARA. És a dir, és un experiment divertit en què hi ha polítics diferents, en què hi ha gent diferent, això sí, amb molta obsessió perquè no ens volem sentir una miqueta encotillats, perquè els diaris grans són com ministeris i costa això. Llavors, tenim beneficis? No. Nosaltres encara no tenim beneficis, en el nostre pla tampoc estava previst tenir-ne el segon any, estava previst tenir-ne el quart. Aleshores, el que sí veiem és que és molt complicat, com si diguéssim, passar, o sigui, la fase comercial, és el que deia, que ens hem concentrat molt a fer el producte i poc a vendre'l, i aleshores, quan hem intentat buscar un comercial, sense poder oferir-li el que nosaltres voldríem oferir-li, és molt complicat. És a dir, hem entrevistat a no sé quanta gent i moltes vegades hem dit, quantes vegades hem dit que no en teníem, que hi hagi gent aturada i que les empreses busquin gent i que no encaixin. I aleshores deies, home, doncs, és que realment aquesta persona té aquestes qualitats, aquestes no, però no li interessa emborrall, no sap res d'actualitat, o és molt bon venedor, però això no és una pera, o sigui, no sé. O sigui, és molt complicat de trobar aquest perfil. Aleshores, ara estem amb això, venem uns 3.000 exemplars, dels quals 1.600 són subscripcions, aquestes ja renovades, a més, del primer any, i després, doncs, per tenir nosaltres arribar al punt d'equilibri i deixar de perdre diners, necessitaríem arribar a 4.000 subscriptors, vull dir que tenim una feinada impressionant. Aleshores, bueno, no sé, jo aquí explicar el projecte no sé si toca, però aleshores, d'aquests socis col·laboradors, hem ampliat la base, ara en tenim 60, segueixen entrant, ha vingut gent divertida, gent de l'Impact Hub, bueno, s'han anat juntant gent que no estava ni previst, o sigui, de repent un financer que ens ha dit que vol que arribi a les biblioteques i ens paga 30 subscripcions, ningú mana, en el sentit de que els treballadors tenim el 70% de la empresa, i després el quid de la qüestió, que és que la premsa ha viscut tradicionalment de la publicitat. La publicitat, hem descobert una cosa molt interessant, i és que, a banda de que està totalment destruïda, ens pensàvem que nosaltres podríem tenir una part dels nostres ingressos que vingués de la publicitat, entenent la publicitat com
Jo fabrico aquesta ampolla i vull que surti l'ampolla aquí, no? A la meva revista. Jo vull que ofereixi un servei i jo vull que el meu servei aparegui aquí. Però no, resulta que les grans publicitats funcionen més per extorsió que per explicar el que fas. Aleshores la cosa és, escolta, mira, que et ve una gran empresa, no cal dir noms, i et posaré això, però d'això no parleu, coses d'aquest tipus. Llavors, clar, quan la publicitat es perverteix en el seu objectiu últim, doncs acabes tenint una pota menys d'ingressos del que voldries, quan tu voldries tenir cooperatives que s'anunciessin, en fi, un munt de coses d'aquestes. No? Aleshores és això, per arribar al punt d'equilibri hem de tenir 4.000 subscriptors, en tenim 1.600, venem 3.000, però no ens aporta el mateix els que venem en quiosc que els que són subscriptors. No? Els que venem en quiosc fins i tot ens costen diners, però no volíem ser una revista clandestina i volem estar als quioscos. El problema és que necessites una tirada de 40.000 exemplars per estar molt visibles als quioscos de tot l'Estat i de fora, perquè venem també a fora. La revista és en castellà. La nostra història era... Nosaltres volíem fer un Economist social, amb una altra ideologia, però pel món hispà. Aquesta era la nostra ambició, que era potser massa gran, però ja arribarem. Penso que queda una pregunta, dues preguntes i també una. Hola, bon dia. Jo volia preguntar sobre una preocupació que tinc i crec que tot emprenedor la tindrà. Quan estàs treballant, bueno, quan comences, bueno, el primer és tenir una idea, no? I, bueno, quan decideixes quina idea agafes a totes les que has treballat, doncs confies en ella. I bueno, la preocupació és aquesta de, clar, el ser una persona jove i no tenir molts recursos, si i confies en la teva idea, doncs tens aquesta preocupació de la competència que hi ha, no? De que algú agafi, s'enteri de la teva idea per qualsevol via i agafi i doncs te la tregui, no?, d'alguna manera. I volia saber si des de Catalunya Emprèn, des del sector privat o TIC Laude, des de la universitat, doncs hi ha alguna eina o que... No sé si... Ja no sé com preguntar-ho. No sé. Hola, bon dia. La meva pregunta és, què passa aquí amb una empresa que es basa en una idea genial però que no té uns beneficis a curt termini? Com podria ser Twitter, com podria ser Snapchat, que han rebut centenars de milions amb inversió, però clar, tenen zero beneficis. Llavors, aquí com es podria tirar endavant una empresa així? Bueno, tinc una segona pregunta després, si voleu la faig ara. Llavors, aquí com podem trobar, o sigui, hi ha una xarxa per trobar una persona que estigui interessada en treballar en una startup, un informàtic, per exemple, o una persona de màrqueting, o perquè als Estats Units, per exemple, sí que hi ha pàgines web on pots trobar persones concretes, però aquí no sé si existeix o no sé. TIC Laude, sí, donem cursos de formació gratuïts des de fa ja 4 edicions i posem a la vostra base un seguiment que a més té continuïtat a través del parc de recerca. Per tant, nosaltres sí que posem unes eines al vostre servei i a més també donant-te resposta a tu, com que tenim tota l'estructura universitària, tenim una escola, tenim... D'entrada, us tenim a tots vosaltres, que sou el nostre valor més potent, els alumnes. I tots vosaltres no estudieu el mateix, estudieu diferents coses. Aquest any fem una altra modalitat d'aprenentatge. Fins ara fèiem individualitzat per cada projecte. Aquest any el farem per grups. Farem grups i en els grups els equilibrarem en les característiques de cada alumne. Per això, el divendres que ve farem la primera jornada d'11 a 1, en aquesta mateixa sala, que serà la formació de grups. Com fem els grups? Després triarem un projecte i treballarem un projecte. I les necessitats que sorgeixen de cada projecte van lligades també a la heterodigitat del grup.
a la gent que tenim de diferents facultats, en els seus coneixements, que són diferents, i en el temperament de cadascú, el caràcter de cadascú. Farem grups el més homogenis possible i sortiran d'aquí. Però tenim també professors que parlen de lo que hi ha darrere de la pantalla, que venen de la Facultat d'Enginyeria, l'Escola d'Enginyeria Informàtica, i ens parlen de tot això. Respecte a lo que tu dius, primer veurem, hem de veure de què va el projecte i trobar diners, igual que els han trobat altres, possiblement també podrien trobar-los nosaltres. Clar, que aquí no estem als Estats Units, aquesta és la gran diferència, però sin dubte hi ha solucions per tot i es pot començar fent una escala, escalonadament, de necessitats i fent lo prioritari, que és com han fet tots, no creguis que han començat on estaven. I evidentment, si es veu que allò funciona, hi haurà gent que vulgui intervenir. Gràcies. A veure, tres preguntes diferents, totes tres tremendament interessants. La primera, a veure, respondre que les oportunitats són diverses, tenen orígens diversos. He fet un comentari molt ràpid abans, però jo, per el que he entès de la teva pregunta, anaves, o sigui, jo les diferenciaria en dos tipus, aquelles que es poden protegir en propietat intel·lectual o industrial i les que no es poden protegir. Aquelles que es poden protegir, que sovint són, per exemple, les que surten de la ciència a les universitats, que hi ha un treball previ de recerca, calen aquí invertir fortament en patents, i aquestes patents, en principi, està relativament tranquil de que la competència no te les agafarà. La realitat diu coses diferents, i si algú analitza una altra startup o spin-off nascuda el 2000 a Catalunya, Fractus, una empresa d'abast internacional, ha estat una colla enorme d'anys litigant amb les 10 grans companyies telefòniques de telefonia, no de telefonia, de fabricants de mòbils, doncs, del món. L'última, Samsung, ha guanyat el litigi, i em sembla que el litigi era d'uns 40 milions d'euros, per tant, aquesta petita startup catalana avui, o sigui, ha tancat aquests litigis i ja està bé. Però bueno, propietat industrial intel·lectual, que el fet de tenir patents, el missatge és que no et garanteix res, que els has de defensar. Segon, el més fonamental per determinades idees és la rapidesa al mercat. I en aquest sentit, si tu ets ràpid, no t'has de preocupar de la competència en absolut, has d'anar molt ràpid. Pregunta segona, com tirar endavant un Twitter? M'afegeixo totalment al punt de vista d'aquí de Miguel, no, que deia, diu, escolta, aquí es troben els diners. Tant és així que recordareu segurament en Lluís Font, que ha tirat endavant diversos projectes emprenedors el 2006-2007, ell deia, per tant, abans de la crisi, les coses han canviat una mica, però no tant, deia, el millor lloc del món per iniciar una startup en aquests moments era Espanya. Era el lloc on podies trobar un milió d'euros més fàcilment dels diferents països del món. El problema està per un Twitter en aquí trobar-ne 100 de milions d'euros. Nanopore és una spin-off d'Oxford, en 4 anys va trobar 138 milions de lliures, en aquí això seria una mica més complicat, però prestadis inicials està cobert. I finalment la xarxa, que comentaves tu mateix, a veure, jo crec que serveis com Universitat Autònoma UAB Emprèn, que està lligada al servei d'ocupació, per tant a la borsa de treball, són uns recursos que totes les universitats et poden posar a disposició d'aquestes inquietuds. I si no hi ha res més, donem per tancada les paraules del degà a aquesta jornada. No sé si és necessari que agafi un Molt bé, jo crec que ha estat una jornada molt profitosa perquè s'han posat sobre la taula, crec jo, les idees principals que emmarquen la problemàtica de l'emprenedor. S'ha dit que hi ha diferents tipus d'emprenedoria, és a dir, emprenedoria econòmica, empresarial, artística, social, i per tant el ventall d'implicació és molt ample.
que hi ha diferents nivells d'emprenedoria, perquè no tothom pot ser empresari, perquè si tothom fa emprenedoria des del primer nivell, evidentment no se sap on s'aguantarà això. Els nivells d'emprenedoria estan dintre de les diferents possibilitats, és a dir, algú pot tenir una idea i muntar una empresa, però després la gent que està en l'equip han de ser també emprenedors. I després hi ha temporalitats, evidentment, a vegades no es pot ser emprenedor, però es podrà ser emprenedor més endavant. I el motor de tot això jo crec que és la imaginació. D'alguna manera les nostres societats descobreixen ara el poder de la imaginació i la universitat crec que també el descobreix. La imaginació i algú ha dit la passió, perquè la passió és fonamental en tot el que fem i per tant són potser dos valors que, com dic jo, les emocions, les passions i la imaginació havien estat arraconades i ara les tornem a descobrir. Jo he vist, en fi, si em permeteu com a professor universitari, que simplement construeixi un mapa, però jo ho he vist, jo crec que el canvi de paradigma es tracta de que durant pràcticament tot el segle XX la dialèctica havia estat entre l'individu i la massa. És a dir, o bé et deixaves anar la massificació generalitzada o eres un individu aïllat. Ara el canvi està en que hem descobert les xarxes. És a dir, ja no és la massa, sinó que és l'individu potenciat dins d'una xarxa d'individus. Això crec que és molt important. I dins d'aquestes xarxes el que hi ha és uns funcionaments molt, molt flexibles, molt, molt dúltics. Bauman deia l'idea societat líquida. El que no és líquida és l'administració. I penso que ha sortit el problema de que l'administració no està preparada per l'emprenedoria. S'ha de fer líquida. No vol dir que s'hagi de liquidar, sinó que és simplement fer-la flexible, fer que no hi hagin aquests entrebancs. Per tant, crec que tot això sobre la taula ens dona per pensar sobre el que podem fer. I l'Ariadna ha dit al començament que quan ella va estar a la facultat no se'n parlava d'emprenedoria. Bé, això vol dir que hem avançat, ara sí que en parlem i en seguirem parlant. Moltes gràcies per la presència de tots i endavant.